Moltes gràcies, senyora Galindo, per la seva intervenció. Preguem que, si es pot esperar uns minuts encara a l'escenari per acompanyar-nos en un dels moments més destacats d'aquesta jornada. El comitè organitzador del Congrés va voler incloure en aquest 10è aniversari del Congrés alguna cosa que no s'hagués fet en les edicions anteriors i es va proposar com a novetat reconèixer la trajectòria professional d'alguna personalitat destacada i a l'hora de proposar el nom hi va haver unanimitat en la tria. Es tracta d'un investigador pioner en la intel·ligència artificial a Catalunya, també a l'estat espanyol i a Europa, i té un extens i brillant currículum científic i professional. Joan, de qui estem parlant? Si em permeteu, el llegiré perquè és llarg i no em voldria deixar res i voldria dir-ho tot bé. Estem parlant d'una persona que investiga en l'àmbit de la intel·ligència artificial des del 1975, després de completar estudis i doctorats a les universitats Paul Sabatier, Berkeley i UPC. Ha estat professor de la Facultat d'Informàtica de Barcelona i catedràtic de la Universitat Pierre et Marie Curie a París. És autor de més de 300 treballs científics i també d'un llibre de divulgació, 100 coses que cal saber de la intel·ligència artificial. Ha rebut, entre altres, guardons com el de la ciutat de Barcelona, el Robert Engelmore Memorial Award de l'Associació Americana d'Intel·ligència Artificial i també el Premi Nacional d'Investigació Julio Rey Pastor. És membre de l'Institut d'Estudis Catalans i actualment és professor emèrit a l'Institut d'Investigació en Intel·ligència Artificial del CSIC, del que en va ser fundador i és probablement el lloc on ha desplegat la bona part de la seva carrera científica. També és professor visitant a la Western Sydney University a Austràlia i continua actiu en la seva tasca com a investigador, treballant en raonament per analogia i en aprenentatge causal i per transferència. Per tant, és un honor pel CIDAI tenir avui aquí amb nosaltres el professor Ramon López de Màntares, a qui rebem amb un merescut aplaudiment. Professor. Moltes gràcies. Benvingut. Ara demanem a la senyora Galindo que li faci entrega d'aquest reconeixement al professor López de Màntares. Gràcies. Enhorabona. Molt merescut. Posa't al mig, així farem la foto pertinent. Bé, doncs, fotografies fetes. Agraïm novament la presència de les autoritats en l'arrencada d'aquest congrés i els convidem a escoltar així el professor Ramon López de Màntares, que ens proposa una ponència amb el següent nom, la intel·ligència de la intel·ligència artificial. Endavant, professor. Moltes gràcies. Bé, quan es reben reconeixements, em fa una mica de vergonya, no? Això de rebre reconeixements. Moltes vegades dic que els premis, més que individuals, haurien de ser més aviat col·lectius. Jo no hauria fet res del que he fet sense un munt d'estudiants i col·laboradors que he tingut la sort de tenir i la sort, molta sort, que hi ha gent molt brillant, molt brillant, molt brillant. Molt bé. He titulat aquesta intervenció com Reflexions sobre la intel·ligència de la intel·ligència artificial. Com veureu, no faig servir PowerPoint. Soc coherent amb el que fa uns anys que dic que s'ha de fer o que recomano, i és que hauríem de fer una mica més de dieta digital. No és que sigui una gran dieta aquesta, de no fer servir el PowerPoint, però una miqueta sí. És un petit pas cap a ser una mica més analògics. Aquestes reflexions les faig des del punt de vista d'una persona que es dedica a fer ciència, recerca bàsica en intel·ligència artificial. A alguns els semblarà que potser dono la sensació de ser el que es diu tecnopessimista. No soc gens tecnopessimista, ni molt menys.
No portaria gairebé 50 anys en la intel·ligència artificial si fos tan tecnopessimista. Tampoc soc tecnosolucionista i potser tampoc massa tecnooptimista. Direu, què soc, doncs? Intento tocar de peus a terra. Intento, amb aquest bagatge de 47, em sembla, no sé quants anys en intel·ligència artificial, on he viscut els 2 hiverns, que es parla dels 2 hiverns de la intel·ligència artificial, doncs m'han fet reflexionar molt sobre una sèrie de coses. També en aquestes reflexions d'avui veurem com hi ha un element de cert pensament filosòfic, també. Jo soc el primer a reconèixer, en el llibre 100 coses que cal saber, dono de l'ordre d'uns 70 exemples, soc dels primers a reconèixer l'enorme quantitat de resultats impressionants que tenim amb la intel·ligència artificial. I també l'impacte a la societat, tota que de vegades també s'exagera, d'aquesta tecnologia. Doncs bé, dit això, una espècie de disclaimer, si em permeteu passo a elaborar la meva intervenció, la ponència. Imaginem que tinguéssim una màquina per viatjar en el temps i transportéssim a Isaac Newton des de finals del segle XVII fins a l'actualitat, per situar-lo en un lloc que li resultés ben familiar, com per exemple la capella del Trinity College de la Universitat de Cambridge. Un cop allà, imaginem que li mostrem un mòbil d'última generació i el connectem. Ell que va demostrar que la llum blanca es descompon amb colors en incidir un raig de llum en un prisma, sens dubte, es sorprendria molt que un objecte tan petit pogués produir uns colors tan vius en la foscor de la capella. Després imaginem que fem sonar al mòbil una música que probablement reconeixeria, com per exemple una òpera de Handel. A continuació, li mostrem a la pantalla pàgines de la seva obra Principia Mathematica i com utilitzant 2 dits podem veure com s'amplifica la pàgina i podem veure els detalls de les fórmules. Suposem també que a continuació li mostrem com fer fotos, gravar vídeos, so, fer càlculs aritmètics a gran velocitat, comptar els passos que caminem, guiar-nos cap al nostre destí i també, no ens en oblidem, parlar amb algú que es pugui estar a milers de quilòmetres. Seria Newton capaç de donar una mínima explicació mínimament coherent de com funciona tan meravellós dispositiu? Bé, malgrat ser una de les ments més brillants de la història, que va inventar el càlcul infinitesimal, va explicar tant l'òptica com la gravetat, va formular les lleis del moviment que porten el seu nom, que van revolucionar la física, segurament no podria pas donar una explicació mínimament coherent de com podem fer tot això amb aquest dispositiu. No seria capaç de distingir aquest dispositiu de la màgia. Ens podríem també preguntar què més podria pensar Newton que aquest dispositiu podria fer. Potser pensaria que pot funcionar indefinidament, sense esgotar mai l'energia. A més, recordem que va viure uns 100 anys abans d'Alessandro Volta. O potser creuria que fins i tot pot transformar el plom en or. També la química de la seva època era l'alquímia, oi? Doncs possiblement sí que ho podria creure, ja que tendim a no veure els límits d'allò que ens sembla màgic. Aquest és un dels problemes que tenim a l'hora de comprendre tecnologies molt avançades. Ja ho va dir Arthur Clarke als anys 60, qualsevol tecnologia prou sofisticada no es pot distingir de la màgia. Doncs bé, la intel·ligència artificial n'és un clar exemple. Però aleshores, quina és la situació real de la intel·ligència artificial? La intel·ligència artificial roman estancada des de fa més de 50 anys en un dels problemes més fonamentals, com dotar de coneixements de sentit comú a les màquines.
és a dir, aquells coneixements no especialitzats que els humans compartim i que adquirim a través de les nostres vivències i experiències. La manca d'aquests coneixements de sentit comú impedeix que la intel·ligència artificial tingui una comprensió real profunda del llenguatge. Possiblement es podria atribuir un cert nivell molt superficial de comprensió als grans models de llenguatge, però hi ha moltes raons per dubtar que aquests models tinguin una capacitat de comprensió profunda i siguin capaços de raonar. La pregunta científica clau és si aquests grans models de llenguatge comprenen i raonen de manera general o simplement recuperen i recombinen els patrons de text continguts en els corpus utilitzats pel seu entrenament. Doncs bé, Rao Kambhampati, expresident de l'Associació Americana d'Intel·ligència Artificial, afirma que els grans models de llenguatge duen a terme, i cito literalment, recuperacions aproximades de patrons de texts continguts en les dades d'entrenament del model. Per demostrar-ho, el juny del 2024 va publicar un article en el principal congrés de lingüística computacional descrivint els resultats obtinguts amb diversos models de llenguatge responent a preguntes sobre esdeveniments que molt probablement no havien format part del corpus d'entrenament. És el que s'anomena la resolució de tasques contrafactuals. Concretament, consisteix en avaluar els models de llenguatge utilitzant el que en diuen parells de tasques, una contrafactual i l'altra no. Ambdues requereixen els mateixos tipus d'abstracció i de raonament per ser resoltes. Concretem. L'exemple, un dels exemples que donen en aquest article, i en donen en molts altres àmbits, és en una tasca, ho van fer un GPT-4o, aquesta, que consistia a jutjar si una seqüència de moviments corresponents a obertures d'escacs eren o no legals. Si un sol moviment no era legal, és a dir, no movíem una de les peces de l'escac tal com dicta la normativa, aleshores aquella obertura no és legal, òbviament. No? Doncs bé, en la versió contrafactual de la tasca es va informar en el prompt, en el model de llenguatge, que s'havien intercanviat les posicions dels cavalls i els alfils, mentre que en la versió no contrafactual òbviament es partia de les posicions establertes en les normes dels escacs. Doncs bé, en les obertures de la versió contrafactual, què passa? Doncs que en aquella obertura es movien els cavalls com si fossin alfils, la qual cosa és, òbviament, il·legal. Mentre que en la versió no contrafactual tots els moviments eren legals. En la versió no contrafactual, GPT-4o va assolir un 90% de respostes correctes. Sembla molt, diu, carai, que bé, no? Però, cuidado, donada la simplicitat de la tasca, hauria hagut de ser un 100%. Només cal veure si s'han mogut bé les peces, i això, un nen de 5 anys que li expliquis com es mouen les peces, vaja, pots equivocar, però bàsicament el raonament que hi ha al darrere és molt senzill. Però en les contrafactuals el rendiment va caure al 54%. Pensem que les respostes possibles són només dues, sí o no. Si tires una moneda a l'aire, que ara sí, creu no, seria el 50%, a la llarga, estadísticament, 54%, o sigui, pràcticament resposta aleatòria. Aquesta davallada es deu al fet que en les dades d'entrenament no hi havia exemples d'obertures amb peces inicialment intercanviades. O sigui, s'asseguraven que en aquesta prova, de veure què passa, a veure si comprèn i raona de veritat, no hauria de tenir cap importància, això. Però clar, si no hi ha exemples d'entrenament, malament. Els autors d'aquest estudi van concloure, doncs, que els grans models de llenguatge recuperen i recombinen patrons de text continguts en els corpus utilitzats per al seu entrenament en lloc de raonar. Aquest problema es coneix amb el nom del problema de data contamination, contaminació de dades,
Aquest problema sorgeix quan les preguntes i respostes dels benchmarks s'inclouen en les dades d'entrenament d'un model d'intel·ligència artificial, cosa que essencialment li permet fer trampa. No existeix un procés independent de prova, de verificació o auditoria per a aquests models. Les empreses d'intel·ligència artificial ens les hem de creure quan ens diuen, quan anuncien resultats espectaculars. La manera en què es mesuren les capacitats de la intel·ligència artificial és, doncs, en la meva opinió, des d'un punt de vista científic, un desastre. Un embolic de proves mal fetes, comparacions desiguals i exageracions interessades que han deixat els usuaris, els reguladors i els mateixos desenvolupadors d'intel·ligència artificial a les fosques. És el que es coneix com el measurement problem de la intel·ligència artificial. Senyors, senyores, des d'un punt de vista científic tenim un problema molt greu, i no només científic, en la pràctica. Si no podem mesurar quelcom, com podem saber si progressem o no progressem, si anem bé o anem malament? Totes les ciències, totes sense excepció, totes les ciències serioses sense excepció, tenen mètriques, tenen maneres d'avaluar, maneres de mesurar. No sembla el cas de la intel·ligència artificial. Líders en intel·ligència artificial com Demis Hassabis, que per cert, no sé si ho saben, però avui mateix s'ha anunciat que li han donat el Premi Nobel de Química pel plegament de les proteïnes, que es veu que treballa a DeepMind, doncs Demis Hassabis i Yal LeCun, de Meta, han reconegut que els grans models de llenguatge per si sols no són el camí cap a la intel·ligència artificial general, que és el gran objectiu científic de la intel·ligència artificial. El camí a seguir implica l'adquisició d'un model del món, no només un model del llenguatge. I la manera per aconseguir-ho és dotar d'un cos multisensorial amb el qual la intel·ligència artificial pugui interactuar amb el món. Això és crucial si volem aconseguir intel·ligències artificials generals algun dia. Alguns afirmen que el sentit comú ja està emergint entre els grans models de llenguatge de la IA generativa, tot i que en realitat ningú sap molt bé què significa emergir en el context dels llenguatges aquests. En la meva opinió, no crec que generar text, combinant probabilísticament patrons lingüístics prèviament apresos, sense comprendre el seu significat, permeti dotar de sentit comú a la intel·ligència artificial per molt que augmentem la complexitat en termes de nombre de paràmetres d'aquests models de llenguatge. 4, el GPT-5, el GPT-6, el GPT-23. El problema de dotar les màquines de sentit comú és massa complicat com per creure que es pugui resoldre calculant quin és el següent token més probable. La recepta per dotar a la intel·ligència artificial de coneixements de sentit comú i potser, en última instància, d'intel·ligència general, implica desenvolupar sistemes que puguin representar els elements bàsics del coneixement humà. Temps, espai, causalitat, coneixement bàsic dels objectes i les seves interaccions, etc. Després caldrà integrar tots aquests elements en una arquitectura que pugui resoldre problemes en situacions imprevisibles, incertes i canviants, fent ús de diverses formes de raonament, és a dir, deducció, inducció, abducció, analogia i sentit comú. També hem d'integrar el raonament amb la percepció, l'acció i el llenguatge, així com desenvolupar un sistema d'aprenentatge que utilitzi aquests coneixements per relacionar el que s'aprèn de nou amb el que ja sabíem anteriorment, és a dir, aprenentatge incremental i continu, cosa que no té cap intel·ligència artificial. Per això, la intel·ligència artificial haurà d'utilitzar totes les fonts d'informació possibles, interacció amb el món, interacció amb la gent, lectura, visualització de vídeos, etc. Si integrem tot això en una arquitectura cognitiva, potser arribarem a una intel·ligència artificial amb comprensió profunda. Alguns gegants tecnològics ja han començat projectes que apunten cap a aquesta intel·ligència artificial corpòria. Per exemple, investigadors de DeepMind estan desenvolupant des del 2022 un sistema anomenat Plato, en homenatge a Plató,
que pren conceptes bàsics del món físics, com ara relacions causa-efecte, directament a partir d'informació visual i interactuant amb el món. Tot això inspirat en la psicologia del desenvolupament de Jean Piaget. Jo mateix, ja fa 9 anys, inspirat també per la psicologia del desenvolupament de Piaget, vaig investigar l'aprenentatge de relacions causa-efecte, continuo treballant avui dia també en aquest tema, amb un robot humanoide. Penso que això és un pas imprescindible per aprendre un model del món, començar a comprendre el que passa al nostre voltant amb els objectes en particular, físics i també a nivell social. Un dels resultats destacats del nostre estudi fou publicat l'any 2017, fa 7 anys, a l'IACUB Transactions on Autonomous Mental Development, i el resultat era un robot que va aprendre a relacionar les posicions dels seus dits en un teclat virtual, és a dir, la causa, i les notes musicals que generen cada una d'aquestes tecles del teclat virtual, és a dir, l'efecte. Permeteu-me ara que us expliqui una anècdota personal relacionada amb el tema de la comprensió profunda del llenguatge mitjançant l'interacció multisensorial amb el món. En el meu primer viatge a la Índia l'any 2005, un dia, just abans d'entrar a un cinema per veure una pel·lícula de Bollywood, vaig comprar uns caramels al vestíbul. El venedor, amb escassos coneixements d'anglès, em va dir «Iste kameta». No sé si algú potser sap hindi, m'haurà entès. «Iste kameta». Jo vaig preguntar què significava, però o no el vaig saber entendre o ell no em va entendre, el cap és que no vaig aclarir la situació en aquell moment. Posteriorment ja veureu que sí. Un cop dins del cinema, quan em vaig posar el caramel a la boca, va resultar que tenia un gust molt picant. Així vaig aprendre que meta significa caramel picant. Avui, gairebé 20 anys després, meta no significa només caramel picant, aquesta seqüència de símbols, de lletres per mi. No, ni molt menys. Significa aquell caramel que em vaig menjar amb llàgrimes als ulls mentre veia una alegre pel·lícula de Bollywood en un cinema a Bombay. Això és el que significa. Aquesta comprensió profunda, profundíssima, basada en la semàntica denotacional del llenguatge, en el sentit denotacional, en el sentit del pare de la lingüística moderna, Ferdinand de Saussure, que deia que hi ha els significants i els significats. Els significants són les paraules que fem servir i els significats és allò que denoten aquestes paraules en el nostre entorn, en el nostre món. Doncs bé, aquesta semàntica denotacional és una semàntica molt diferent de la molt superficial semàntica distribucional dels grans models de llenguatge, que és aquella que es limita al fet de que paraules amb significats contextualment similars es representen mitjançant vectors multidimensionals similars. Actualment, cap model de llenguatge pot adquirir el significat denotacional del llenguatge, que és el que científicament a mi almenys m'interessa. La importància de la corporeïtat per comprendre el món que ens envolta i no és pas una idea nova. El filòsof John Locke, al segle XVII, ja va escriure que les experiències mitjançant els nostres sentits són la base del nostre coneixement. Per la seva banda, Maurice Merleau-Ponty, com sabeu, un dels màxims exponents de la fenomenologia, també va destacar la importància del cos en la interacció i la comprensió del món. També Wittgenstein va subratllar la relació entre el món i el llenguatge quan va dir la famosa frase «Els límits del meu llenguatge són els límits del meu món». Els creadors de sistemes d'intel·ligència artificial basats en grans models de llenguatge estan principalment interessats en el poder persuasiu d'aquests models, fent que sembli que entenen el llenguatge amb la intenció de fer-nos creure que són el precursor de la intel·ligència artificial general, amb la finalitat òbvia d'atraure grans inversions. El model més recent d'OpenAI, GPT-o1, conegut també com Strawberry, tampoc ens acosta a la intel·ligència artificial general, ja que igual que el GPT-4 recombina les dades d'entrenament a un nivell superficial, és a dir, que també falla en el test de les tasques contrafactuals. Està clar que convèncer les persones de que estan tractant amb una intel·ligència artificial similar a la humana és molt més fàcil que crear realment una intel·ligència artificial similar a la humana.
I és que hem desenvolupat tecnologia molt eficaç per enganyar les persones. Emily Bender i Alexander Kohler ja van advertir l'any 2020 sobre el risc que la gent pogués atribuir intenció comunicativa i comprensió a artefactes que semblen tan intel·ligents com els humans. Afirmaven que crear tecnologia que sembli humana requereix una comprensió clara del que significa ser humà. Altrament, correm el risc de deshumanitzar-nos. Daniel Dennett, encara més contundent, afirmava que no podem viure en un món amb persones falsificades, ja que una societat on no puguem diferenciar les persones falsificades dels reals, el que és cert del que és fals, deixa de ser una societat. També ens recordava que fabricar diners falsificats és un delicte i que falsificar persones hauria de ser un delicte tant o més greu, ja que a les persones falsificades no se'ls poden exigir responsabilitats. I això les converteix en actors amorals amb gran capacitat de desinformar. Els responsables han de ser els creadors, desenvolupadors d'aquestes tecnologies, afegia Dennett. Si no comencem a regular-les, la democràcia pot veure's aclaparada per la desinformació i la conseqüent polarització, posant en risc l'estabilitat i la seguretat de la societat. Aquesta observació és especialment rellevant aquest any, 2024, en què hi ha eleccions a 90 països i estan cridats a votar unes 2.000 milions de persones. El perill de la intel·ligència artificial no és, com afirmen alguns, i en particular el Premi Nobel Geoff Hinton, de fa 2 dies, una suposada propera superintel·ligència que decideixi per si mateixa controlar el món. Sí, en Geoff Hinton va arribar a dir això. A mi m'ha sobtat molt que una persona tan brillant com en Geoff Hinton, que conec personalment, pugui dir això. En fi, perquè jo crec que és ridícul. L'intel·ligència artificial no té intencions pròpies, ni desitjos propis, ni creences pròpies, ni objectius propis. D'acord? Possiblement aquest discurs apocalíptic sobre els perills a llarg termini de la intel·ligència artificial s'han posat sobre la taula de manera interessada, com una cortina de fum per distreure'ns i intentar amagar els veritables problemes actuals de la intel·ligència artificial. És a dir, hi ha una llista llarga, la falsificació de persones, la violació de la privacitat, la facilitat per generar textos, imatges i vídeos falsos i així manipular i polaritzar, la vigilància i control massiu de la ciutadania, l'autonomia dels sistemes, en particular les armes letals autònomes, la confiança excessiva dels tecnosolucionistes sobre les capacitats de la intel·ligència artificial. Si fem un parèntesi aquí. L'1 d'octubre, fa 4 dies, Eric Schmidt, ex-CEO de Google, en la cimera d'intel·ligència artificial de Washington, D.C., va dir: això del canvi climàtic, oblidem-nos-en de solucionar-ho. Som incapaços, no ens podem organitzar, no hi ha res a fer. Diu, ara, aconsello, i afortunadament, la intel·ligència artificial ens ho solucionarà. Segueixo amb la llista. Els biaixos dels algoritmes, la impossibilitat de retre compte sobre les seves decisions, la incapacitat d'explicar les seves decisions, la insostenibilitat de la demanda energètica, abans n'hem sentit a parlar d'això, dels grans models de llenguatge, i, molt important, el poder excessiu d'un grapat de grans empreses tecnològiques que exageren i fins i tot arriben a mentir sobre els èxits de la intel·ligència artificial amb l'objectiu de traure més i més inversors i maximitzar la seva valoració bursàtil. Els sistemes d'intel·ligència artificial no tenen intencionalitat, com deia, ni desitjos ni objectius propis, res de tot això. Els humans estem involucrats en totes i cadascuna de les fases del seu desenvolupament. Els agents morals som nosaltres, no les màquines. Si alguna cosa surt malament, el responsable no és l'algoritme, som nosaltres. El veritable problema no és el monstre de Frankenstein, és el doctor Frankenstein. Per tant, és necessari regular, però no només regular, també és crucial educar els ciutadans. I també els polítics, sobre els veritables beneficis socials i els riscos de les tecnologies intel·ligents. Invertir en educació, a l'escola, a la universitat, és la nostra única oportunitat per crear una societat
que aprofiti els beneficis de les tecnologies intel·ligents mentre se'n minimitzen els riscos. Amb la intel·ligència artificial generativa, sobretot, hem obert una altra caixa de Pandora. Però recordem que, segons el mite, encara que van escapar del seu interior tots els mals, dins va quedar Elpis, la deessa de l'esperança. Moltes gràcies per la seva atenció.